Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. La Generalitat ha tret a licitació la redacció dels projectes de tres trams de la C-12 per implantar la via 2+1. Són els compresos entre Vinebre i Garcia, el de Tortosa i el de Xerta, que sumen un total de 18 quilòmetres. En aquests trams s'aplicarà un sistema que configura tres carrils de circulació, on el central s'alterna en un sentit i en l'altre per tal d'habilitar trams d'avançament segurs. Aquests tres trams se sumen als 5 projectes que ja estan en redacció i es preveu que abans d'acabar l'any surtin a licitació els 7 restants. El primer on s'actuarà serà el tram de la Carroba entre Vinallop i Amposta, on la Generalitat preveu començar les obres a principi de 2024. Que poguéssim anar a complir els terminis perquè, clar, és una via de comunicació principal i el projecte és ambiciós i intentarem que poguéssim anar això, complementant-ho molt, poder afinar molt bé el que seria l'execució de les diferents obres per trams en la reducció dels projectes. El tram de la C-12 entre Tortosa i Vinallop serà l'últim on s'actuarà i és on el govern català preveu una obra de més complexitat. La C-12 és el principal eix viari de les Terres de l'Ebre i permet la connexió amb les comarques de Ponent i el Pirineu. A les comarques ebrenques registra una intensitat de trànsit entre les 3.000 i els 13.000 vehicles diaris.